Bona nit, benvinguts i benvingudes a aquest concert que ens oferirà l'agrupació musical cultural de Teulada i que enceta el cicle d'enguany Les Nits, aquest recinte del nostre emblemàtic auditori. Per aquesta ocasió, l'agrupació musical, en la primera part, ha volgut triar un significatiu repertori de 4 peces de música festera. I dic significatiu perquè amb ells es ret homenatge a les entitats, tant comissions de festes com filades de moros i cristians del municipi i de la comarca, agraint la fidelitat que han tingut en esta banda, comptant en ella al llarg dels anys en les seues celebracions festives. Malauradament, ni l'any passat ni enguany s'han pogut celebrar. Per aquesta raó, i conscients de que sense música no hi ha festa, la banda de Teulada ha volgut posar el seu granet d'arena intentant que almenys per aquesta nit es visqueren en la mesura de lo possible el que són aquestes festes. Per a la segona part d'aquest concert, el repertori escollit és un repertori fresc, contemporani i de segur conegut per la major part dels assistents. Però bé, això vindrà després. Anem a començar el concert. I el comencem amb el pasdoble Eduardo Borràs. Aquest pasdoble va ser escrit per Francisco Esteve Pastor en 1973, any en què, a més, va aconseguir el segon premi en el Festival de Música Festera d'Alcoi. El compositor el va dedicar al seu íntim amic Eduardo Borràs, refundador i president durant molts anys de la banda de música d'Oliva. Esta nit, la nostra banda vol dedicar aquest pasdoble a les no festes en honor a la Mare de Déu dels Desemparats de Moraira, que de no ser per aquesta pandèmia estaríem acabant-les de celebrar amb la il·lusió de tots els anys. Per a tots vostès, l'agrupació musical cultural de Teulada, interpretant el pasdoble Eduardo Borràs, baix la batuta del nostre director Pau Climent i Montaner.
Isabel, ara, repetisc. Ma Isabel és la marxa cristiana que anem a escoltar ara, escrita pel contestà Francisco Valor Llorens i estrenada en 2010 en el 38 Festival de Música Festera de la Unió